Doncs deixeu-me començar primer per agrair de nou la invitació. Vaig venir aquí al novembre del 2013, crec que era, o sigui, fa més de 2 anys, i em vaig sentir molt ben acollit, i avui també. Per tant, és veritablement un plaer acompanyar-vos. Deixeu-me explicar l'origen del contingut que avui sentireu a mi. El desembre passat, es va fer un congrés organitzat per nosaltres, la Conselleria d'Ensenyament, es va fer a Sant Cugat, un congrés anual sobre qualitat a l'ensenyament. Em van demanar que preparés la ponència, una part de la ponència inaugural, i la vaig fer amb molt de gust, i el material que veureu avui és una part del contingut que vaig exposar allà. En teoria avui l'hem fet més extensa, però com que tenim un temps que és bàsic de 11 a 1, jo a 1 en punt ja hauria de marxar, us presentaré els 3 grans subtemes que havia pensat tractar i intentaré veure si els 3 els podem desenvolupar durant aquest parell d'hores que us acompanyaré. Si veig que m'allargo massa, doncs segurament sacrificaria una part del tercer aspecte per almenys donar temps també al col·loqui, al diàleg a tots vosaltres. Com us deia, fa falta que això funcioni. Un moment ja. Ara. Va una mica bé. Com veieu. A veure. Us deia que intentaré fer o fer 3 aportacions sobre la millora de la qualitat de l'ensenyament. Soc conscient, i vosaltres també heu de ser, que jo no soc expert en l'àmbit musical i que algunes de les propostes que us faré no s'adrecen tant a la vostra tasca individual, personal, professional, sinó que va també a la tasca de disseny del que podrien ser els equips formatius dels centres. És a dir, que inevitablement no us parlaré de l'àmbit musical, imagino que no ho imaginàveu, i segon, que agafa un plantejament una mica més macro, en el sentit que, tret del tercer tema que ara proposaré, els 2 primers són pensant dient si haguéssim de tenir a Catalunya una estratègia sobre l'àmbit educatiu per la seva millora i qualitat, com una mica jo l'enfilaria si m'ho demanessin, com ho van demanar des de la Conselleria. Llavors, aquestes 3 aportacions serien: una, els propers anys, com hauríem de concebre les polítiques educatives, on hauríem de posar-hi èmfasi. La segona, allà on estigueu, en el centre que estigueu, hem d'imaginar, hem de fer plans de projecció, de perspectiva cap al futur, dient amb quin tipus d'alumnat ens trobarem en els propers 5-10 anys, i per aquest tipus d'alumnat i de nous requeriments educatius, quines noves competències hauríem de començar a treballar amb vosaltres, amb el professorat, i com fer-ho. I tercera, tots aquests 2 elements, el de la millora de les polítiques educatives i el treball ja estratègic a futur de les competències del professorat, no hauria d'anar desvinculat d'entendre que l'aposta per la qualitat educativa és l'aposta per una paraula aparentment esmunyadissa com és l'aposta per la qualitat humana. Si tinguéssim temps, podríem veure això de la qualitat humana a què ens estem referint i com es podria també treballar des de l'àmbit educatiu. Intentaré seguir aquest ordre, començant de manera molt ràpida amb el primer, que és on menys em voldria entretenir. Aquesta seria com una mena de metralladora dels punts que qualsevol conseller, en aquest cas consellera,
hauria de tenir en clar, i també vosaltres, si esteu assumint algun grau de responsabilitat des del punt de vista educatiu. Aquesta concepció de les polítiques educatives per a Catalunya jo crec que hauria de tenir en compte una triple aposta estratègica. Una aposta que concentra la seva preocupació en l'alumnat, és a dir, en l'agent o en el subjecte protagonista de l'educació, desenvolupant, ara ho veureu, tant i alhora polítiques d'excel·lència com polítiques d'equitat. És a dir, que moltes vegades hem dit que hem d'apostar per lluitar contra el fracàs escolar. Aquí el que estic dient és necessari, hem d'apostar per l'èxit escolar i per tant això vol dir per l'excel·lència, però el conreu del talent i el reconeixement del mèrit no va en detriment d'unes polítiques importants d'equitat, per tant, de processos educatius inclusius. Aquests dos punts es fixen sobretot en l'alumnat. I el segon es fixaria més en els models de centres que jo crec que en els propers anys seran també claus per assegurar l'èxit educatiu. Veureu que parlo de l'alumnat, parlo dels centres, aparentment no parlo del professorat, no parlo perquè serà el segon punt que desenvoluparé. I aquests tres serien simplement dir, si tinguéssim temps, cadascun dels subpunts que ara us diré d'aquests elements seria motiu de desenvolupament. En relació amb el primer punt, les polítiques d'excel·lència, el missatge que jo he transmès a la conselleria seria: hi ha com 4 o 5 aspectes que són molt importants. Un, centrar-nos, com fan els països més rellevants en educació, en les competències bàsiques escolars. Aquí, per ignorància meva, no incorporo les artístiques o les musicals, però ho hauríeu de dir vosaltres. El que sabem és que en els informes comparatius hi ha unes competències bàsiques on els nostres alumnes hauríem de fer aspectes de millora en lectura, en matemàtiques, en ciències, en llengües, i això vincular-lo també en les competències tècnico-professionals que incorporen també una gran part de centres. Segon, mantenir un equilibri, en aquests moments no aconseguit, entre l'orientació més acadèmica, més cognitiva, i la més tècnico-professional. Tenim una proporció invertida amb la mitjana europea. És a dir que, per dir xifres, mentre que en el cas alemany hi ha una proporció d'orientació tècnico-professional del 60% i d'un 40% acadèmic, el cas català és a la inversa. Com a mínim reequilibrar-lo, pensant també en una part de l'estratègia educativa que després va vinculada també a les oportunitats laborals. La tercera, concentrar d'una manera molt clara la inversió en l'educació infantil primerenca. Per què? Perquè hem detectat amb els darrers estudis en neurociència és en aquesta etapa bàsica on veritablement es juga la partida mental de l'èxit o el fracàs dels nostres infants. En la mesura que hi ha molts nens i nenes que accedeixen de manera tardana a aquesta educació infantil, aquí és possible que alguns d'elles o d'ells estiguin perdent algunes oportunitats o estiguin incorporant alguns dèficits psicomotrius, etc., que després seran molt rellevants. Després, això ho tractarem en el segon punt, hem de treballar la millora de la capacitació i la qualificació dels professionals. Això es fa, evidentment, en moltes diverses polítiques, des de... Ara s'està treballant amb un col·lega meu, en Ricard Martínez, de la Universitat de Barcelona, amb el que serien els plans formatius dels mestres, dels professors del futur, però també un cop que aquests mestres i professors ja han estat contractats i incorporats als nostres centres, la seva vida teòricament és molt llarga i per tant s'ha de poder tenir també un seguiment per la millora constant d'aquests professors, tot el que seria la formació de formacions. I per últim, no cal dir-ho, sempre en comparativa amb la mitjana europea, uns comparativament majors recursos en general al món educatiu. Aquests serien, si no podríem parlar de polítiques d'excel·lència en el nostre país, si com a mínim aquests punts bàsics no els tinguéssim en compte. Pel que fa a polítiques d'equitat, aquí destaco 3 punts, el que anomenem polítiques compensatòries, una especial preocupació per al tema de la diversitat ètnica i socioeconòmica
i una lluita per l'abandonament prematur. Són 3 temes on aquí es calen, a banda de voluntat política, recursos. És a dir, al País Basc aquests 3 temes estan sortint perquè els recursos econòmics i humans que dediquen són gairebé el doble perquè els tenen. Nosaltres no els tenim, no tenim concert econòmic i això ho hem de fer amb una sabata i una espardenya. Què vol dir polítiques compensatòries? Doncs que hem d'augmentar les taxes de participació en l'educació infantil. Sabem que la probabilitat que un infant estranger faci educació infantil és la meitat de la que fa un infant autòcton. Això condiciona les oportunitats vitals d'aquest nen o nena en el seu futur. Sabem, per exemple, per referir-nos al tercer, que l'abandonament prematur escolar es pot suplir amb una bona tutoria o mentoratge en l'acompanyament i seguiment dels infants, especialment en l'etapa crítica preadolescent o adolescent. Això vol dir reforços humans. I sabem que en llocs com per exemple el Raval de Barcelona, però no només el Raval, podríem projectar-lo a molts territoris de Catalunya, la situació multicultural d'alguns centres, especialment públics, és molt gran. Gestionar de manera correcta aquesta diversitat multicultural perquè això no impedeixi l'èxit del rendiment educatiu és també un element molt important. Fixeu-vos que aquí els problemes de polítiques d'equitat són molt més grans, però aquí jo ho situaria en aquests 3. I per últim, el tema del model de centres, que aquelles persones que vau estar amb mi fa 2 anys i escaig, quan vaig parlar de lideratge, us deia, el lideratge es pot parlar a molts nivells, un és micro, entre el professor i la professora a l'aula, però hi ha un altre que és meso, que és el més clau, el més estratègic a futur, que és el de com s'estan organitzant els centres, i després hi ha un macro, que és el de les polítiques educatives. És a dir, no té sentit que tinguem profes líders i equips líders de directius si les polítiques educatives el que tenim són polítics que arriben allà sense tenir ni idea del món educatiu i sense treballar també un cert lideratge en el disseny de la política educativa. Però aquí posem l'èmfasi en els centres. I aquí hi ha punts que alguns, depenent del centre públic, privat, laic, religiós, a Catalunya i a Espanya és motiu d'enorme debat ideològic, però quan ho fem de manera comparativa amb el que estan fent els països més avançats, a mi em sembla que és molt important. No entraria ara en la discussió, però seria un dels temes claus. Hi ha 3 aspectes que tenen a veure amb les autonomies d'aquests centres. Autonomia econòmico-financera, gestionar els pressupostos. Gestionar els pressupostos és un tema estratègic, gestionar i saber on podem posar les partides pressupostàries. Una mínima autonomia de plantilla, és a dir, al final el Luis Enrique o el Pep Guardiola ha de poder tenir els jugadors que vol i per tant tenir una banqueta mínimament equilibrada, gent motivada. I tercer, una autonomia curricular, és a dir, no podrem parlar de lideratge educatiu si no hi ha un cert projecte de centre. Si el projecte de centre, el projecte educatiu ens arriba de fora, no és el nostre. Per tant, aquí també nosaltres hem de poder tenir un marge. Després, ha d'haver-hi un lideratge educatiu, és a dir, els equips de direcció dels centres no han de ser només gestors i no han de només poder governar, és a dir, tenir capacitat de comandament dels centres, sinó han de poder establir línies directives. I per tant, això vol dir tenir no només autoritat per fer-ho, sinó competències per fer-ho. I per últim, ens agradi o no, allò que no s'avalua es devalua, si això és cert. No només hem d'avaluar els nostres alumnes, sinó que alhora ens hem d'avaluar nosaltres, des del punt de vista individual i des del punt de vista del nostre centre, i hem de poder donar a les nostres poblacions i a la nostra comunitat rendició de comptes dels processos de millora o no que estem aconseguint. És a dir, que aquí, ja sé que aquí hi ha moltes reticències, però la meva experiència és que la manera de millorar i d'anar cap a qualitat educativa és disposar de mitjans o de mecanismes i indicadors apropiats, això sí, per saber si ho estem fent bé, malament o regular, com a individus, com a departaments, com a unitats, com a col·lectius i com a centres. Per tant, no entro més, però diguem-ne que aquestes són 3 potes sine qua non, no té sentit parlar de qualitat a l'ensenyament.
dic no el desenvoluparé. El punt on dedicaré més temps és el dir, hem parlat que hi ha d'haver-hi unes polítiques educatives molt fixades amb l'alumnat. En el meu centre hem posat de moda, a alguns els agrada, d'altres no, el lema Students First, dient el primer de tots són els estudiants, hem d'orientar-nos directament a les seves necessitats i a la seva trajectòria. Hem parlat també dels centres, ara ens hem de situar també amb la tercera pota d'aquest tamboret que seria el professorat. I jo m'hi fixaria en un punt, més amunt, que seria ara el de treballar les competències. En quin sentit? En el sentit de dir que hauríem de ser capaços de, mirant-vos a vosaltres, pensar pels propers 5-10 anys què estaré jo fent i si les competències que tinc ara seran les mateixes que hauré de fer en els propers anys. Per tant, hem de comparar el moment present meu amb el d'aquí 10 anys, he de fer aquesta imaginació de projectar-me en el temps i, per tant, en la mesura que tinguem responsabilitats en els nostres equips, serà clau elaborar un mapa del talent. Per què? Perquè el que no podem fer això és improvisar-ho. És a dir, el missatge que jo us transmetré ara és que ens arribarà un context, un entorn i un alumnat diferent i que això o ho comencem a planificar ara bé o després el marge de gestió que tindrem amb l'equip serà, amb l'equip del professorat, serà veritablement complicat. Per tant, el que proposo seria que imaginéssim fer aquest joc mental. Què tenim ara? On tenim ara les nostres competències, aquí, i on hauríem de... Què podem imaginar amb l'ajuda dels experts que necessitarem pels anys 2020-2025 i aquí, en aquest nivell mig, avaluar-ne el gap, és a dir, la distància que haurem de recórrer, els dèficits que tindrem i com els haurem de cobrir. Quan haguem fet aquest exercici, que evidentment s'ha de fer centre per centre, i que jo ara faré de manera genèrica per donar-vos algunes pistes, això a què ens ajudarà? Com a mínim a 3 coses. A acompanyar el desenvolupament de l'equip que ja tenim, dient, hi ha gent que encara li falten molts anys fins al seu moment de la seva jubilació. Segon, per entendre si hem d'incorporar, hem de contractar nou personal, aquest personal on hauria de fer èmfasi pel que fa als seus talents, a les seves habilitats, destreses i competències. Per tant, és una visió estratègica de dir quin tipus de persones hauríem de contractar i tant per la gent que ja tenim i que els hem d'acompanyar en el seu desenvolupament com la nova gent que contractarem, quina gestió del rendiment farem d'ells i d'elles. És a dir, com desenvoluparem també una política de reconeixement, avaluació i ajuda en la millora del seu rendiment. Són elements crítics i en alguna mesura, encara que hi ha ICES, ICRPs i centres d'ajuda a la formació, però on des del propi centre jo crec que s'ha fet relativament poca cosa. Per què? Perquè de nou, com que els centres no tenien autonomia pel que fa a la capacitat real de les plantilles, gestionaven la plantilla però no tenien una política del professorat on se'ls pogués avaluar i reconèixer aquest rendiment de les persones. Per tant, el tema de les competències implica un conjunt de funcions en l'equip directiu. Moltes, que jo aquí només les esmento però que s'han de tenir presents. Les polítiques de contractació, de desenvolupament quan hem de formar algú, d'entrenament de les persones novells. Ja han fet un entrenament o la faran en els seus màsters d'aplicació al món educatiu, però convé que després, quan entrin en les nostres aules, ho puguin fer. De desenvolupament de la carrera, que això correspondria no només al centre, sinó també més amunt a les polítiques educatives, de dir, bé, si jo he obtingut la càtedra, va ser el meu cas, de filosofia en 22 anys, què he de fer? Ja en 22 anys ja em puc posar a dormir perquè ja pràcticament el començament i el final ja ha acabat? O quin és el recorregut que s'espera de mi fins a l'any que jo em jubili? El tema de la gestió del rendiment, tenim possibilitat d'avaluar com ho fan els nostres professors i d'incorporar també sistemes de reconeixement. I per últim, això es tradueix en formes de recompenses o no? Insisteixo que aquest és el recorregut bàsic d'elements vinculats a les competències. Per què canvien les competències?
perquè estan canviant molt ràpidament les característiques socioculturals de les generacions. Aquí veieu una mena d'avaluació de les generacions amb els noms que els estem donant. La Baby Boomers, que és la que és amb la que em situaria jo, nascuts entre els anys 45 a 65, Baby Boomers, després la generació X, després la generació Y, ara tenim a l'escola a la generació Z i ens arriba una nova generació, molt joveneta, que anomenem generació alfa o generació Google. És a dir, fixeu-vos que per edats faig ara sociologia recreativa. Com estan distribuïdes les generacions de professors? Baby boomers de 50 a 68 cada vegada queden menys perquè molts professors, especialment en la pública, s'estan acollint a les jubilacions anticipades, però n'hi ha uns quants, n'hi ha bastants encara, però el gruix central estaria en la generació X, que seria dels 35 als 49 o fins i tot si voleu als 55 anys. I jo diria que, atesa que la política educativa tant a Catalunya com a Espanya les incorporacions de nou personal ha sigut més reduïda en els darrers anys, de membres de la generació Y n'hi ha, però poquets en comparativa amb la generació X. Mentre que els nostres alumnes, el gruix està ara en la generació Z i els propers anys, pels anys d'aquesta projecció, els 5-10 anys propers, el que tindrem és aquesta generació més menuda que us he posat aquí en el dibuix de la dreta. No les analitzarem ara, però ens fixarem només en una. La generació Z, que segurament la viviu, la conviviu, o la patiu, no sé, en el dia a dia si teniu fills o familiars d'aquestes edats o alumnes. Us poso només algunes característiques molt breus, encara que siguin molt cridaneres, perquè entengueu que la seva estructuració mental i cerebral és diferent a la nostra. Aquestes dades les hem treballades amb l'Alfons Cornella, que és un col·lega que té una empresa que es diu Infonomia, que treballa temes d'internet, i és físic, però es dedica bàsicament a la innovació en l'àmbit de les organitzacions. I dius, què té aquesta generació com a característiques? Doncs fixeu-vos, han dedicat 5.000 hores a jugar a la PlayStation. Han intercanviat uns 250.000 contactes entre correu electrònic, missatges instantanis, SMS, ja podríem dir, i els WhatsApps. Han usat el mòbil durant 10.000 hores, malgrat la seva joventut. Han passat 3.500 hores online. Han nascut després que el primer ordinador personal es posés a la venda i han assistit al naixement de la Wikipedia, del MySpace, de l'Escape, del YouTube, etc. És a dir, aquí hi ha unes característiques molt diferents a les nostres. És la primera generació de la història que domina, tenen un màster i un doctorat en saber passar pantalles i en cercar informació a través de la xarxa. És a dir, quan vosaltres no trobeu alguna cosa, o busqueu un viatge, una oportunitat d'un viatge per fer turisme, etc., li digueu qualsevol d'aquests gamers i us ho faran. Això vol dir que s'han esforçat i ho saben fer per arribar a un resultat i que no els hi passa res si s'equivoquen, tornar enrere, tornar a començar per aconseguir arribar. És a dir, que aquesta plasticitat la tenen. El cervell d'un gamer està connectat d'una forma diferent i està preparat per un altre tipus de treballs. Ni millors ni pitjors, diferents. És a dir, el copy-paste el fan fantàsticament bé, la cerca d'informació. És possible que la discriminació d'aquesta informació no la tinguin com nosaltres. Per tant, davant del perill de la infoxicació, de la inflació d'informació, la saben trobar, però aquest criteri de discriminació, que segurament el tenim nosaltres com a adults per dir això s'escolaria, això no val la pena, això no es notaria, aquí sí, aquí hi ha substància, aquesta discriminació no la saben fer servir. Ara, són rapidíssims amb la cerca. És a dir, es belluguen molt bé en aquests entorns digitals. Per tant, la seva vida és una vida hiperconnectada i encara ho serà més. És una vida exposada constantment a 5 pantalles. La de la televisió, que no ha desaparegut i que ve de la nostra generació,
la del mòbil, la de les tablets, la de l'ordinador, la de la consola i quanti. Aquesta hiperconnectivitat és ben evident als carrers, a qualsevol lloc, i per tant no justifico res que no sàpiga. Si això ho projectem pel que fa a això que dèiem de la infoxicació, aquestes dades són importants. Aquí veiem on som avui, en el que l'abocament de dades en la xarxa i la perspectiva de creixement d'aquestes dades, és a dir, la informació en tots els formats, dades des del punt de vista del vídeo, de l'àudio, de la navegació, de xarxes socials, tot, des de fotografies, textos, articles, tot el que vulgueu. El que veiem és que el tràfic mòbil, el seu creixement serà tremendo en els propers 4 anys. Per tant, vol dir que tant els components, la capacitat dels components tecnològics que farem servir en els propers anys, com l'allau de dades que haurem de gestionar i digerir, encara és incomparablement petita amb la privada. Això ja representa de per si un repte, un desafiament i un problema. A vegades, quan encara consultàvem els llibres manuals de la biblioteca, jo li deia a una companya bibliotecària: el lloc més fàcil per amagar el llibre és una biblioteca, perquè el canvies de lloc i és molt difícil de trobar. Doncs clar, el problema, el repte aquí serà quan hi hagi tanta informació, com saber trobar veritablement la rellevant. Això és el repte, el desafiament i la dificultat, però hi ha un element enormement positiu, però que de nou és un repte per totes les organitzacions, començant ara per les empreses, i és que això, des del punt de vista del coneixement, s'està traduint en això. El que hem vist en els darrers anys és que fins ara l'acumulació d'informació susceptible de ser convertida en coneixement era lineal, però acabem d'arribar al punt crític on aquesta quantitat d'informació traduïda en coneixement ja no és lineal, sinó que és exponencial. Això vol dir que el salt és tan qualitatiu que els propers anys viurem una autèntica acceleració pel que fa a innovacions de tota mena. Per posar-vos un exemple i entengueu això. Imagineu quan es va iniciar la revolució industrial, on la mitjana de vida humana no arribava als 60-65 anys. Hem necessitat 4 generacions, les 4 anteriors a la nostra, per digerir, per pair una revolució, la revolució industrial. Una revolució per 4 generacions. Doncs bé, els xicots que tenim ara a la universitat fent 18 anys, amb el seu temps de vida, hauran de pair 4 revolucions científico-tècniques. És a dir, que abans era 4 vides per una revolució científico-tècnica, ara és 4 revolucions per una sola vida. Per tant, l'acceleració s'accentua, els temps dels descobriments tecnocientífics s'escurcen i el perill d'obsolescència, no només per nosaltres, sinó també per la gent jove, és molt gran. Per què? Perquè la quantitat de coneixements que rebrem serà enorme. Això, insisteixo, ho podem viure com una oportunitat, però també com un gran repte. I aquí tenim la generació alfa, que ara tenen 5 anys, però ja us els he posat en la generació que us trobareu a l'aula. Aquí que tenen 14, 15, 12, és a dir, han fet ja el creixement, ens l'estem imaginant d'aquí a aquest canvi de dècada, i aquesta gent, segons tots els estudis sociològics, tindran clarament assumides 5 característiques. Seran globals, o si voleu, seran locals, actuaran simultàniament en l'àmbit local i global, el seu món serà el món, mai millor dit, continuaran sent mòbils, més mòbils que nosaltres, socials, encara que siguin socials digitals, és a dir, que la participació en xarxes socials augmentarà, clarament visuals i clarament digitals. I aquestes són característiques que ens diferencien a nosaltres com a educadors en relació amb ells. Pel que fa, si més no, a la intensitat o al nivell qualitatiu d'aquestes característiques. Per posar l'exemple extrem,
entre els baby boomers, que serien els de la meva edat, i els de la generació alfa, per fer la comparativa. Nosaltres som bàsicament verbals i ells seran bàsicament visuals. Nosaltres els hi diem seu i escolta, i per tant, com estem fent ara aquí, seieu i escolteu, no? I ells seran, doncs, feu proves, remeneu i observeu. És a dir, serà més com fan a la xarxa, és a dir, entren, sense cap tipus de coneixement i van remenant i a partir de proves d'assaig i error van aprenent. El punt de l'èmfasi, el pivot el posem en el professor, aquí a l'altra banda l'aprenentatge serà el facilitador que va conduint o acompanyant el procés d'aprenentatge de l'alumne. Fixeu-vos que aquesta idea del facilitador és la idea clàssica dels grecs del paidagogos. El paidagogos era un esclau que acompanyava el nen a l'escola, el lloc on feien la gimnàstica i l'aprenentatge. L'acompanyava perquè a la Grècia antiga era molt freqüent la pederàstia i era simplement per vigilar-lo, però era el facilitador el que l'anava acompanyant, paidagogos. En l'àmbit del baby boomer la nostra lògica era he d'estudiar per tenir un treball fixe i segur per tota la meva vida, mentre que per molta d'aquesta gent ja no la idea d'autònoms, la idea de flexibilitat en el treball, ja no és una escala laboral, és una liana, com la del Tarzan, anem passant d'un lloc a un altre. En l'altre tenim un sentit molt clarament del manar, una idea de la funció directiva, del lideratge i del professorat, com dic, aquí mano jo. L'altre serà uns models molt més col·laboratius, fins i tot on el paper comunitari, el paper d'equip, el paper de construcció i aprenentatge en xarxa està més desenvolupat. Nosaltres ens centrem molt en el currículum, a l'altra banda ens centrarem en el propi subjecte protagonista del seu propi aprenentatge. Aquí diem, tanqueu els llibres, anem a examen, aquí el món serà un llibre obert on estarem fent directament en les provatures. Els nostres suports bàsics són llibres i papers, aquí estarem utilitzant una sèrie de dispositius tecnològics diferents. És a dir, com podeu veure, estem fent, si voleu, política ficció o política educativa ficció, però és cap a on anirem. I per tant aquí la pregunta és com enganxarem aquests dos mons perquè el miracle de la transmissió educativa i de l'aprenentatge funcioni. Aquí teniu un acudit que descriu això. Aquests són 3 generacions convivint encara en una família. Una dona, no sé si és la mare o l'àvia, un noi adolescent i un petit. Fixeu-vos que cadascú està remenant un objecte, un dispositiu diferent. L'àvia, que està mirant un diari, diu el diari diu que es podrien deixar de lliurar cartes, correus, el dissabte. I l'adolescent pregunta, què és una carta? I el petit, que està aquí fent amb l'smartphone, diu, què és un diari? Com dient, convivim amb el mateix espai, però la nostra lògica cultural i mental, els vehicles de comunicació comencen a ser diferents. És exagerat perquè tots dos veuen que l'àvia remena el diari, però és possible que mai el toquin ni l'utilitzin de la manera diària i pràctica com fa l'àvia o la mare. La sort és que encara utilitzen el mateix llenguatge i s'entenen, però el que estem dient és que els dispositius de comunicació i d'accés a la informació han canviat. Per tant, aquí el que hem de veure és com hem de poder facilitar aquest pont, que és el pont clau entre les generacions. El pont clau entre les generacions. Si es donés una ruptura, el miracle aquest educatiu realment es veuria afectat. Per tant, on hi ha la bretxa, el perill de la bretxa educativa que hem de poder cobrir amb la millora de les competències? Home, doncs que aquí estem nosaltres, especialment els baby boomers i els de la generació X, la majoria de vosaltres, i la gent que tenim està amb un altre ritme d'acceleració tecnològica. La bretxa és aquesta distància que es va eixamplant entre nosaltres i ells.
és a dir, on el nivell de commensurabilitat, de traducció d'allò que diem entre el que nosaltres volem, connectar amb ells i el seu món, el perill és que es vagi eixamplant. Per tant, aquí és on nosaltres tenim el repte com a educadors, tot sabent que en el darrer segle aquesta bretxa, aquesta distància, aquest gap, ho estem vivint tràgicament com a educadors. Per què? Perquè durant molts segles l'educador era el que contenia el tresor de la cultura i ningú més, i ara bona part d'aquest tresor cultural, també informatiu, fins i tot amb el seu nivell d'actualització màxima, està a l'abast i és accessible a tothom simplement amb un clic. Per tant, aquí és on veritablement nosaltres ens sentim incòmodes per dir exactament què podem aportar a aquests xicots on quan volen alguna cosa simplement la poden anar a buscar allà on vulguin, de l'àmbit que sigui. Estic fent caricatura però crec que és important. Fixeu-vos el repte. Aquest exsecretari d'Educació dels Estats Units ho deia molt bé, és el repte fonamental. Estem obligats a preparar els nostres estudiants per feines que no existeixen i que nosaltres mateixos no coneixem. Feines en les quals hauran d'emprar tecnologies que encara no estan inventades. I per respondre a problemes, a desafiaments, amb els quals no hem pensat encara perquè és possible que fins i tot no els coneixem. I per tant aquí és, si no ens volem quedar de vell antuvi i obsolets, com podem preparar gent pel futur on les feines, les tecnologies i els problemes són per nosaltres desconeguts. Fixeu-vos quin repte. Fixeu-vos quin repte. Per vosaltres i per molts centres universitaris, a menys que us dediqueu a les humanitats o al món clàssic, a menys que us dediqueu a això, si us dediqueu a qualsevol disciplina mínimament actualitzada, el títol que obtindreu a la universitat serà com un iogurt. Tindrà data de caducitat. Per què? Perquè els avenços que estem fent, si el coneixement és ja no lineal sinó exponencial, el títol que ens dirà que sou vàlids o sou competents en les matèries que domineu per un temps molt curt, però o bé feu formació continuada o la caducitat d'aquells continguts quedaran ràpidament despassats. Aquí hi ha un repte que jo crec que és important. I per tant, gent com en Marina, que ja el coneixeu, el que diu és que la reconversió de la nostra professió del futur ja no és ser l'experts en l'ensenyament, en el sentit del teaching, sinó experts en l'aprenentatge. En dir com el que hem de fer no és tant dominar uns continguts gairebé invariables i la transmissió d'aquests continguts, sinó en un procés d'aprenentatge, evidentment ens incorpora encara com a coprotagonistes, però que ajuda a donar eines a l'alumne perquè aquestes qüestions que hem plantejat aquí, feines noves, tecnologies noves i problemes noves, aquesta persona també pugui desempallegar-se per ella mateixa a partir dels recursos que nosaltres hem ajudat a treballar o a enfortir amb ells. Aquest és un tema clau. I això què vol dir? Que estem fent un pas en l'àmbit educatiu, en l'àmbit de les empreses, en l'àmbit de l'administració pública, en l'àmbit de les ciutats, ho estem fent, per exemple, amb l'Ajuntament de Barcelona des de fa ja uns anys, en l'àmbit de la societat, de dir, ens estem convertint en comunitats que aprenen, organitzacions que aprenen, ciutats que aprenen. És a dir que... I això què vol dir? Això vol dir un repte. Organitzacions intel·ligents i que aprenen és un repte per què? Perquè la suma d'individus intel·ligents no fa necessàriament a l'organització intel·ligent. És a dir, segurament vosaltres com jo em podeu donar fe que moltes vegades els claustres de professors i professores són un autèntic diàleg de sucs. Per què? Perquè el fet que cadascú sigui intel·ligent no ens fa com a organització intel·ligent. Aquest és el gran descobriment del segle XX del management. I el management què és el que va descobrir? A través de Taylor i companyia. Que
distribuint, organitzant bé una estructura d'una organització a través de la distribució de funcions, tasques, rols en equips, hi havia gent que era molt més eficaç, molt més eficient, amb menys recursos i amb menys temps. Fantàstic. Sí? El que sabem és que ara això té un repte afegit. I és que això es va fer en el segle XX, quan hi havia uns, recordeu Marx, que eren els propietaris dels mitjans de producció. Els pianos o les fàbriques, és igual. I per tant, vosaltres afegíeu només la mà d'obra. Què ha canviat d'aquell capitalisme avui? Que els mitjans de producció actual és el nostre cervell i les nostres idees, i està en nosaltres. I per tant, si veritablement la pedra filosofal és el coneixement, la idea és com podem compartir el nostre coneixement, el que sabem cadascú, perquè vosaltres sabeu coses que jo no sé. I si la poguéssim compartir i entendre'ns, això seria, anava a dir una paraula lletja, però seria la rebomba. És a dir, seria veritablement la possibilitat de convertir una organització en creativa, innovadora, etc. Aquesta és la pedra filosofal. I per tant el que estem fent és dir anem cap a aprenentatges, tant individuals com col·lectius, que duraran tota la vida i ocuparan tota la vida. I aquesta és la mala notícia que jo els dono als meus alumnes el dia de la cloenda del seu, quan li donem el diploma. Dic, la mala notícia és això et dura per 5 dies. Per què? Perquè tu has d'estar pensant que allò de la feina, del treball i de l'estudi no és una disjuntiva, és treball i estudi. Jo dic en broma que jo vaig entrar a l'escola amb 3 anys i ja no l'he abandonada mai. I per tant aquest procés d'aprenentatge formatiu no és, ja no podríem imaginar com dic, vaig a perdre el temps de treball per anar-me a formar. Aquesta seria una lògica perversa del segle passat, és l'aprenentatge forma part del treball, perquè estem constantment, si anem cap a societats de l'aprenentatge, societats del coneixement. Important. I què sabem? Què en sabem? Doncs mira, aquí teniu el llibre blanc, que és un clàssic, que és un llibre que té ja com a mínim 2 dècades, del Peter Singer, que és, aquest va veure com hi havia una dimensió en les empreses noves, que és aquesta capacitat d'autoaprenentatge interior, és a dir, hi ha centres també educatius que a partir de l'assaig i de l'error, dels encerts i dels fracassos, és capaç de tenir una activitat reflexiva col·lectiva i per tant va millorant amb el temps. El que fa ell és veure quines són les metodologies d'aquest aprenentatge i aplicar-lo a les empreses. Clar, les empreses li van comprar com si fos veritablement or. I el que ha fet ara que s'ha jubilat en Peter Singer, com a avi sensible al món educatiu perquè té nets, és dir, escolta, i això per què no ho fem en les escoles? Perquè aquesta és la clau, veritablement, de la riquesa de les nacions, el capital humà, el capital del coneixement dels països. I per tant, el que ha fet és un llibre on trasllada aquestes competències, aquestes claus guanyadores de les empreses i les organitzacions que aprenen també a les escoles. I ara no descobriré res, però m'ajuda per estructurar el que us diré. El que diu el Peter Singer és que hi ha 5 disciplines que asseguren l'èxit en el coneixement organitzatiu o aprenentatge organitzatiu de qualsevol centre. 2 són disciplines de caire individual, vol dir la gent que contractem, la gent que convidem a venir amb nosaltres, quin nivell de mèrit tenen pel que fa a les seves competències docents. És gent preparada, és gent formada, és gent de primer nivell, és gent amb talent o no ho és. I segon, molt important, quan pensen en l'educació, com pensen? Quan imaginem els nostres infants, com els veuen? Com un destorb? Igual que hi ha una expenedoria de pa, com una expenedoria de serveis, jo no soc mestre, soc un ensenyant, i simplement soc un tècnic que domina una tècnica i prou. És a dir, el model educatiu configura la possibilitat després de posar en marxa aquest miracle de l'aprenentatge organitzatiu. I 3 competències que no són individuals, que són d'ordre organitzatiu. És a dir, que fa
que un bon mestre no sempre sigui un bon directiu i que el fet que jo sigui bon mestre no assegura l'èxit d'un centre, perquè el centre és un tot, és una visió holística. I quines són aquestes tres? Home, que no passi això que passa, que diem en català, tants caps, tants barrets. Que en el centre tinguem una certa visió compartida. De què? Del projecte. Què volem compartir, què volem fer, cap a on volem anar, a què li donem importància, quins són els nostres valors, una visió compartida. Segon, que sapiguem aprendre aquí. Que no siguem fractiradors, llocs estaparis, gent que va fent la seva vida, que gestiona la seva agenda personal, però que no té, com que no té projecte, no intenta aportar aprenentatge al col·lectiu. I tercer, el més difícil, que això és el que busquem amb els equips directius, que tinguin pensament sistèmic, que no només vegin què passa entre un alumne i un profe, sinó que tinguin la visió de tot el formiguer, com funcionen totes les peces. Aquesta visió sistèmica és la que ens permet entendre la relació entre estructura de l'organització, l'organigrama, estratègia i cultura organitzativa. Els valors, la manera de funcionar. Estructura, estratègia i cultura té a veure amb el pensament sistèmic. I això no s'improvisa. Per què? Perquè vol dir que t'has dedicat a pensar com funciona una organització. Com que no tenim tot el temps, jo faré ara alguna pinzellada sobre aquest punt que us afecta directament a cadascú de nosaltres i després sobre aquest punt, el de l'aprenentatge. Cada punt seria una conferència, però apuntaré alguna coseta de cadascun dels punts. En relació amb la competència docent, aquest mapa, imagineu-vos que sigueu el cap d'estudis o que sigueu el director o la directora. He posat la silueta d'un home, però podria ser una dona. No he trobat més en la xarxa. Què fem amb aquesta persona? Hi ha 4 possibilitats pel que fa al centre educatiu. Hi ha persones amb molt poc potencial i molt poca contribució docent. Aquestes ja les cloc perquè suposo que cap centre les voldria. Per tant, diguem que aquest no els tenim en compte. Però quan una persona hipotèticament és acabada de llicenciar i ha passat unes oposicions i les volem contractar, la seva situació seria aquesta, la del Q2. És una persona que té molt potencial perquè és jove i preparada, però que encara la seva contribució és petita. Per què? Perquè està tot just començant. El recorregut que farà, que hauria de fer, seria aquest, el bàsic. És a dir, en aquesta primera etapa l'hem de rebre, l'hem d'acompanyar perquè aquest potencial el pugui desenvolupar al màxim i perquè tan aviat com sigui possible se situï en aquesta casella, que és la casella idònia. Per què? Perquè arriba un moment, quan ja tens 2, 3, 4 anys d'experiència, on estàs en ple desenvolupament del teu potencial com a docent i alhora oferint la màxima contribució al centre. Si poguessin tenir tota la gent en aquest nivell, és com el Luis Enrique quan diu avui m'he d'enfrontar a l'Arsenal, qui agafo de l'equip perquè té les condicions físiques i el moment aquest dolç millor. I llavors has de triar-los per què? Perquè saps que sempre hi ha algun lesionat, un que ara no és el seu moment, jo què sé. Doncs si els tinguéssim aquí tots, home, seria que el centre aniria 100 per hora. I per últim, molt important, perquè el que direm després de les competències, hi ha un moment, especialment quan ens comencem a fer grans, on minva el nostre potencial, minva, però en canvi podem continuar fent el potencial per incorporar noves, per reciclar-nos del tot. I en canvi podem anar fent contribucions dignes. Sabent que el cicle, la paraula és molt lletja, que el cicle de vida d'un professor és aquest, sabent-ho, què podem fer des del punt de vista de les competències? Home, primer, intentar que la persona que està en aquest quadrant 2, tan aviat com sigui possible, la situem aquí. Per tant, aquí hi ha d'haver una estratègia de dir, amb la gent jove, què li diem el primer dia que arriba a l'escola? Vinga, tu seu aquí i espavila't. O hi ha alguna estratègia d'acompanyament, perquè aquest potencial seu l'arribi a desenvolupar de la millor manera.
I el més important, com que molts estarem aquí, com podem fer perquè la nostra obsolescència, aquesta manca de reciclatge, arribi el més tard possible i en canvi mantinguem la major part de gent aquí. Per tant, vol dir que la feina d'ajuda en aquesta etapa és diferent a aquesta. Hipotèticament jo sospito que on tenim més feina a fer és aquí. És a dir, que tenim gent d'un quadrant d'edat, d'una generació, on aquesta gent venim tots de la generació del baby boomers o la següent, i per tant no som natius digitals, no tenim aquesta frescura o aquesta rapidesa per fer l'adaptació al món digital. Per tant, aquí s'ha de fer feina. Per què? Perquè, si Déu vol, hem de poder conviure i treballar junts durant molts anys. Sí? Després, si us voleu jubilar anticipadament, collonut, però com a mínim que el temps professional sigui un temps que digueu, ostres, m'estic renovant professionalment. Important. Per tant, deixeu-me que us ho digui així en positiu. Què ens diu la biologia? Què ens diu la biologia? I això no és positiu ni negatiu, sinó que és una constatació. Que el nostre cicle de vida humà és aquest. El cicle de vida humà és, tenim una infantesa i adolescència, habitualment, que ens permet créixer, de vegades amb unes escales com les del Corte Inglés, de vegades sense escales, fent grimpant. Després hi ha una etapa de plenitud, de maduresa, molt important, que si és possible, com que hem allargat la vida i la qualitat de vida fins ara s'allarga bastant temps, i després hi ha una etapa de l'equilibri, fins a la nostra desaparició. Això diguem-ne que és impepinable. Podem allargar més o menys el declivi, però al final això acaba. Què sabem des del punt de vista organitzatiu, centres educatius, i des del punt de vista intel·lectual? Que hem aconseguit fórmules per redreçar aquest declivi. Imagineu-vos que sou un centre, imagineu-vos simplement, musical, artístic, professional o de batxillerat, m'és igual, un centre que veu tenir uns orígens fantàstics, perquè els seus fundadors tenien un model renovador pedagògic amb unes aportacions fantàstiques que van donar un resultat en una comunitat nova. I en algun moment això va sortir, va avançar, va arribar a la maduresa, però és possible que alguns tingueu la sensació que aquell model de la nova pedagogia, de la pedagogia activa, de la rosa sensat, que això comenci una mica a fer olor a florit. La pregunta és, on som? Primer és saber on som. En quin moment de la corba sigmoidea ens trobem? Som aquí, encara en ple creixement, som aquí o hem començat el declivi? I si som en declivi, el normal seria intentar redreçar la situació quan tot va cap avall. És a dir, escolta, com que des del punt de vista de les meves competències personals o organitzatives, el centre o jo ja he quedat una mica desfasat, m'he de posar les piles, m'he de posar al dia. Si ho intentem aquí, que és el que fem habitualment, la dificultat és enorme. Haurem de suar o haurem de lluitar amb sang, suor i llàgrimes. Per què? Perquè la llei de la gravetat ens porta cap avall. Pregunta important. Si no és aquí, en quin moment hauríem de fer aquest intent de redreçament personal i col·lectiu? Molt interessant. Això ho hem estudiat i ho treballem amb les organitzacions. Més amunt. La pregunta és quan més amunt? Aquí, encertar-la no és fàcil. Com que és contraintuitiu, us ho diré. El punt òptim és aquí. És a dir, aquí. Quan estem a punt d'explotar màximament les millors competències que tenim, tenim la gent com el Barça. Ara mateix el Barça que ho està fent tot. Què hauria de fer el Barça? Començar a preparar aquí, encara que sigui d'una manera poc coneguda, l'empenta, la renovació, la innovació, la preparació del que vindrà a futur. De tal manera que si poguéssim, aquí no ho puc tapar, si poguéssim veure la corba normal que faria la persona o l'organització, faríem així. Estem en ple apogeu
arribem al nivell de maduresa i quan comença el declivi l'organització fa així, com si fos una onada. No fa així. Ho veieu? Per això implica no improvisar-ho. Implica una planificació fantàstica. De dir, per què? Perquè és contraintuitiu. Ara que ens van tan bé les coses, ara que estem desenvolupant les millors innovacions, m'estàs obligant a fer de nou experiments i noves innovacions? Sí. Perquè això és l'aposta per la propera generació. Però torno a dir, entre aquests dos punts, aquest és fatídic. Perquè aquí és intentar pujar-te quan tot et porta cap a baix. I aquest és contraintuitiu. I per tant, quan ho proposis a la teva gent, dirà, aquest s'ha tornat boig. Per què? Perquè ara estem en ple desenvolupament d'un projecte. Per què diem això? Perquè la idea és que les organitzacions i les persones, fins a un punt, podem, no físicament, no biològicament, però sí mentalment, sí professionalment, anar fent aquesta mena de creixement. Aquesta és la gran meravella, miracle del món de les organitzacions. De tal manera que important pels caps d'estudis i els directors avaluar un professor o una professora pel seu rendiment és fantàstic, és molt important. És a dir, que jo he sigut director de departament durant molts anys i a tot el meu equip l'he d'avaluar i dir, bueno, quin rendiment està fent cada professor, estupendo. Però més important que el rendiment és el potencial d'aprenentatge d'aquesta persona. És a dir, més enllà del rendiment, quin recorregut farà aquesta persona? Té capacitat per continuar aprenent? Té capacitat per millorar? Per tant, aquí és on hi ha una aposta important si no volem que ni individualment ni col·lectivament el nostre equip quedi desplaçat. Per tant, és aquesta línia la que hem de seguir. I això ens porta cap a un nou perfil de competències, que treballar-les és relativament fàcil perquè ja ho coneixem. Les competències s'han de traduir en conductes concretes, per tant, no hi ha competències sense pràctiques, i això vol dir que s'ha de poder avaluar, hem de pensar amb els professors en plans de millora personalitzats, quina és la competència que et falta treballar, i això vol dir com adquirirem noves habilitats, hem de tenir ganes d'aprendre, això és un element que ha de partir del la pròpia persona afectada i la convicció que es pot millorar, i això, aquest tipus de competències s'han de poder aplicar a cada unitat, a cada departament, d'acord amb de disciplines, les habilitats corresponents a l'àmbit de la meva especialització. Què és el que jo us proposo? El que estem fent al meu departament. Vol dir que és vàlid per vosaltres? No. Vol dir, com que nosaltres estem preparant això i hem fet aquest joc de projectar-nos amb els propers 5-10 anys, hem dit, si haguéssim de preparar els nostres equips, quin tipus de competències haurien de tenir en compte. Us ho proposo simplement com a mirall de l'exercici mental que hauríeu de fer vosaltres amb els vostres equips, pensant també amb els vostres propers i amb vosaltres mateixos. Nosaltres hem identificat com 5 àmbits de competències. Una, formatives, d'altres cognitives, d'altres adaptatives, d'altres relacionals i d'altres cienticodirectives. Us les explico molt ràpidament perquè l'objectiu ara no és entrar una per una. I si voleu després amb el col·loqui, doncs les podem treballar. Una és, o les formatives són de dues menes, habilitats d'ensenyament i digitals, són fàcils d'entendre. Una és, la nostra gent té capacitat de dissenyar de manera eficaç, de planificar i de transmetre i avaluar l'experiència educativa amb la finalitat d'aconseguir un impacte transformador en l'alumne. Per tant, aquí l'habilitat d'ensenyament no és només saber parlar en públic a classe, és tot el disseny conjunt del que seria el procés d'aprenentatge. Això, diguem-ne que és habitualment el que esteu fent, en teoria, jo crec que la majoria ho haurien de poder saber fer. Una altra són les habilitats digitals, tenint en compte el tipus d'entorns i el tipus de tecnologies i el tipus d'eines que haurem de saber gestionar, integrar, facilitar i ampliar de cara al coneixement dels nostres alumnes, perquè aquest és el seu territori, és el seu terreny. I per tant aquí sí que segurament
les adaptacions a l'àmbit educatiu són claus. I la bona notícia és que aquestes habilitats digitals, com que ens afectaran a tots, en el moment de programar-les per formar-nos, les podem fer per tot el nostre equip. Evidentment, després amb adaptacions diferents per física o per filosofia o per història. Competències formatives. L'altre són cognitives. Què diem competències cognitives? Com a mínim també aquí parlem de dues. Innovació i creativitat. Aquestes seran les dues paraules claus. És a dir, no només hem de ser bons amb el domini de la nostra matèria, sinó que hem de poder ser bons en la innovació en el procés d'aprenentatge. És a dir, si em dedico a la música, o em dedico a la filosofia, o em dedico a la història, quin tipus de procés d'aprenentatge m'inventaré perquè el meu equip d'alumnes veritablement aprengui, perquè l'aprenentatge sigui millor. I aquí, innovació i creativitat vol dir és imaginació, és a dir, és desenvolupar formes inèdites d'aprendre amb els nostres alumnes. Aquesta és una competència que serà cada vegada més valorada. La metacognició és molt important perquè és mantenir el contacte extern en la continuació de la matèria que dominem per veure com aquesta matèria va evolucionant, quins factors nous s'estan incorporant a la disciplina que jo treballo, i a partir d'aquí poder veure l'impacte que aquests coneixements emergents tindran en les àrees de la meva especialització. Però escolta, que estem descobrint en l'àmbit de la física o de la química, no sé quantes coses que d'alguna manera, poc o molt, hauríem d'incorporar. És possible que això en el nivell infantil bàsic no sigui molt necessari, però especialment en l'àmbit de secundària sí que cada vegada és més rellevant. Competències adaptatives. Bàsicament, recordeu que era Darwin qui parlava de la capacitat d'adaptació, com un mèrit per la supervivència. Què vol dir aquí flexibilitat i adaptabilitat? Vol dir que el professor no és el rei del mambo. El professor ho és perquè treballa amb el paraigües d'una organització. Per tant, ens sabrem adaptar al centre amb les seves peculiaritats? A l'alumnat, sabent que no tots els alumnats són iguals, que no és el mateix estar en un centre en una comarca del Pirineu que a Santa Coloma o a Badalona o jo que sé on. Ens adaptarem a l'equip, al departament i al propi projecte o ideari del centre, de la institució. Aquí la capacitat de ser receptiu a noves idees i d'assumir i entomar el canvi és important. Amb límits, sabent que hi ha persones que no ens podrem adaptar a qualsevol tipus de centre o a qualsevol tipus de projecte educatiu, és cert. Però aquesta flexibilitat i adaptabilitat és important. Una altra són les competències relacionals. Aquí, de nou, hi ha canvis importants. Un, si tenim la generació Google, la generació alfa, que són ja clarament locals, aquesta dimensió global i local l'hem de poder incorporar. Per tant, moltes vegades els exemples, el tipus de continguts que treballarem, ho hem de fer en aquesta doble perspectiva. No només fent referència al coneixement del nostre entorn proper i vital, que és el de l'alumne, sinó també amb aquesta nova connexió amb les grans problemàtiques que estan succeint arreu. El segon és el tema de l'impacte i de la influència, és a dir, nosaltres tenim la possibilitat d'impactar cap a l'exterior mitjançant la comunicació i les habilitats interpersonals. Això vol dir no tancar o no limitar la nostra funció dins de l'aula, sinó que un bon professor pot transformar una aula, un bon equip de professors pot transformar un centre i un bon centre pot transformar una ciutat. Doncs hi ha aquí també un impacte cap a l'exterior, pensar-lo. I això es tradueix també amb una mena de connexió molt més accentuada amb el món organitzatiu, el món social, el món empresarial, el món professional. És a dir que
el centre no és un bolet aïllat, autista, al marge de la societat, sinó que ha d'estar curosament connectat amb la resta d'actors de les seves comunitats. Per tant, aquí fixeu-vos que el mestre esdevé el connector o l'hiperconnector, si voleu, entre molts dels agents que faciliten l'itinerari vital i d'aprenentatge de l'alumne. I per últim, les competències ètico-directives, que són importants en la mesura que jo pensi aquesta persona, a més de ser un bon professional en la seva matèria, la podríem incorporar en l'equip directiu per conduir també l'organització. I aquí les competències han de ser de saber gestionar persones. Fixeu-vos que això no va inclòs en el títol dels vostres estudis, és un altre tipus de competències que s'han d'aprendre, i també tenir una certa connexió axiològica de valors, tant des del punt de vista ètic com social i medioambiental, és a dir, ser conscients de com la nostra manera d'educar té un impacte en les persones i en la societat, i alhora ha de ser cada vegada més sensible a la petjada que deixarem des del punt de vista social i mediambiental. Com veieu, aquí hi ha una sèrie de competències que hem de poder treballar a futur. I això, per quin motiu? Per posar-hi el dit a l'ull al profe del nostre equip i dir tu no ets competent en això? No. La tasca del cap, del director del departament o del cap d'estudis és en què et podem ajudar en la teva vida professional. I això vol dir hem de desenvolupar un protocol d'avaluació de competències on nosaltres mateixos hem de dir, en relació amb aquesta competència, la digital, la relacional, l'ètica, com estic? Estic bé, estic malament o estic regular? Aquesta pròpia avaluació l'he de contrastar amb l'avaluació del meu responsable directe de la unitat per veure si les dues visions coincideixen o no. Si coincideixen, oli en un llum, però si és en positiu. I si no coincideixen o coincideixen en negatiu, llavors si la pregunta què puc fer per tu, quin és el teu pla de millora que t'hauries de plantejar pel proper any. No en totes les competències, si almenys en una. I el pla de millora vol dir soc amb el 2016, sé que aquesta competència, per exemple la digital, la tinc fluixa, la tinc poc desenvolupada. Doncs primer, què em proposo millorar, com ho faré, quan ho faré, qui m'ajudarà i d'aquí un any on hauria d'estar. Per tant, aquí hi ha una via de creixement i d'acompanyament de cadascun dels nostres professors. I la segona, dèiem, era la de l'aprenentatge en equip, de les 5 disciplines, recordeu? Què sabem? M'invento aquesta paraula. Els centres han de ser emprenedors i aprenedors, és a dir, les dues paraules. Ja sé que la paraula aprenedor no existeix, però la dic perquè l'aprenentatge incorpora un element d'emprenedoria. Per tant, com aprenem? Podem aprendre per còpia o imitació o per transmissió d'un altre, però una via molt important és per assaig i error, és a dir, per experimentació. L'important és no tenir por als micro o mesofracassos, sinó saber-los compartir. Escolta, tu què t'ha funcionat? És a dir, un element que nosaltres, en el meu centre, fem molt sovint, i que ens funciona molt és la invitació informal a que qualsevol professor pugui entrar en l'aula d'un altre company i veure com ho fa ell o ella. O fer el co-teaching, és a dir, escolta, en el desenvolupament d'una nova persona vine amb mi i veuràs quines competències poso jo en joc i les comparem amb les teves. Escolta, i a tu què t'ha funcionat? Aquests processos vol dir no tant tenir la mala consciència de que què malament que ho estic fent jo, sinó veure què ens ha funcionat i compartir-ho. I per tant fer dels errors possibilitats de creixement i de millora. Això què vol dir? Que aquesta línia vol dir que, per exemple, això ara ho estan fent en el projecte Horitzó 2020 a les escoles de jesuïtes. Vol dir que això de treballar per projectes en grups, que modificar els horaris que eren molt rígids
que treballant més d'un professor per grup, que l'aprenentatge per descobriment, que l'acceptació i valoració d'errors i fallades, que tot això els hi funcionarà, no. Però vol dir que s'han atrevit a fer-ho. I a partir de la innovació després diran això m'ho quedo, això no m'ho quedo. Sí? És a dir, us cito Gadamer, amb aquest llibre. Gadamer, que era un filòsof, ja hermeneuta, ja mort, deia aprendre no vol dir ser un consumidor, un expenedor de formació. No estem distribuint informació. És convertir-te en corresponsable, co-creador del procés d'aprenentatge. Això és fantàstic. Per què? Perquè et permet cada dia innovar. Cada dia. I escolta, com imagino la classe d'avui? Què farem avui? Sí? I aquí hi ha un punt. Ahir jo tenia una reunió amb 10 professors i la pregunta és on trobes més el gaudi en el teu procés docent? I molts deien, ho trobo quan veig amb els meus alumnes aquest clic de construcció de sentit. Ara ho entenc. Ara veig no sé què. Clar, és aquest moment gairebé transformador i creatiu on nosaltres ens adonem com ajudem mentalment, artísticament, cognitivament a l'altra persona a créixer. Sí? Clar, això no és simplement expendre formació. Per tant, això vol dir treballar simultàniament 3 dimensions. El knowing, el doing i el being. És a dir, el knowing és la dimensió cognitiva en els processos d'aprenentatge. El doing, el saber fer coses. I el being és la més oblidada, el dir no treballem només les neurones des del punt de vista intel·lectual o la destresa des del punt de vista manual, sinó també el propi creixement de la persona. La manera de ser, el que té a veure amb els compromisos, els propòsits vitals, la dimensió de construcció de sentit, els valors, les disposicions humanes cap als altres, cap a la societat. Són 3 elements que al meu entendre els hem de viure com a repte formatiu d'una manera no separada, sinó interseccionada. És a dir, no fem matemàtiques des del punt de vista cognitiu, sinó que amb les matemàtiques incorporem totes les dimensions. Totes. Sí? Això què vol dir? Que les persones som alhora les 3 H's, no? El head, el heart i el heart. És a dir, som el cap, el cor i les mans. I hem de poder simultàniament fer aquest treball d'aprenedor o d'emprenedor amb les 3 simultàniament. Si no, és com si en comptes de fer créixer una planta féssim bonsais, on amb la poda anem fent nens i nenes ridículs, petits, raquítics. Hem de poder fer florir les 3 dimensions. I això em porta a aquest punt que us deia de l'aprenentatge. Això com es fa? No a través de l'acció. Si només fem l'acció per l'acció, esdevenim els hàmsters, aquell ratolí que corre i corre dins del cilindre però no va enlloc. I si només ens dediquem a la reflexió, doncs sí, farem filòsofs que miren el món des de la Torre d'Ivori però que no canvien res. Per tant, no és ni acció ni reflexió, és reflexió. Acció reflexiva. Acció, però acte seguit, després de l'acció, ens aturem per dir com ha anat l'acció? Pros i contres. Per tant, aquí el missatge és que a l'estar ocupats en l'acció no ens eviti mai pensar, mai. Per tant, aquí és, en algun moment del dia, de la setmana, del mes, des del punt de vista individual i des del punt de vista col·lectiu o d'aquí, la pregunta és què hem après? Què hem millorat? Què hem après que no incorporarem mai més, perquè és un fracàs total. És a dir, hem de fer, si no hi ha acció i reflexió, no hi ha aprenentatge. I això ens porta, i ho faré de manera molt ràpid, el tercer punt, era el dir, tot aquest segon punt l'hem dedicat a l'àmbit de l'aprenentatge d'incorporació de noves competències. Aquest tercer punt ara va més adreçat al model d'alumne amb el qual hem de treballar. I seria com vincular la qualitat educativa amb la qualitat humana. Us he de dir que és el que més ens preocupa, interessa i des del punt de vista personal i del meu departament. I és per nosaltres el repte més gran. Si voleu després
Us diré per què. La constatació que tinc és que Bolònia i el Pla de Bolònia, la universitat i la psicopedagogia actual ens parla de les competències, però que hi ha alguna cosa més que les competències. I hem de ser-ne conscients, que és l'aposta per la qualitat humana. I la qualitat humana vol dir quin model d'home i dona, quin model de persona, al final, volem contribuir a créixer, a desenvolupar en els anys en els quals nosaltres som responsables d'una part de la vida d'aquesta persona. Per dir-ho d'una manera provocativa, com a professors, podríem dir cada professor, igual que hi ha la indústria càrnica que es dedica a l'engreixament d'animals, per exemple de vaques, o de vedells, o de porcs, igual. Com a educadors, a què us dediqueu? A l'engreix o al creixement? I la pregunta incorpora trampa, perquè la meva resposta és no és una disjuntiva, no és o engreix o creixement, sinó que han de ser les dues coses. Justifico el per què. Què vol dir l'engreix? Vol dir que les nostres persones arriben molt primetes pel que fa a competències, de tota ordre, i nosaltres els hem de donar aquestes competències. És a dir, una part de la tasca formativa correspon a dir, quan tu vas entrar al centre educatiu, la teva caixa d'eines per sobreviure en la teva vida era mínima, i quan marxis d'aquí tindràs una caixa d'eines polivalent que et permetrà resoldre molts problemes. Estupendo, això és important. Ara, també hi ha un altre tipus de talent, que no és pròpiament el professional, que no és d'engréixer, sinó que és de créixer personalment. Aquest és més complicat. Per què? Perquè tots nosaltres, fins i tot en les tècniques musicals, ens hem convertit en grans experts en la transferència o de coneixements o de competències. Per què? Perquè, fixeu-vos, en 1 hora i mitja, 2 hores, sortireu d'aquí amb un coneixement que no teníeu, que jo tenia i que us l'he traslladat. És a dir, la transferència de coneixement gairebé és immediata. Però el creixement de les persones, això no és immediat. El creixement de la forja del caràcter de les persones no funciona així. Requereix molt temps, relació interpersonal, és el conreu de les persones és com el conreu dels vegetals. Estem al mes de març, ara tenim el fred que no hem tingut en tot l'any. Jo ja tinc plantades les meves patates. He tingut que llaurar la terra, adobar-la. He tingut que anar a comprar el model de patata que volia plantar. Quan pensava que ja seria temporada, que ja no faria glaçades, les he tallat allà de procés, les he plantat i he fet tots els cavallons de les patates. Ara, voldria dir que demà tindré patates? No. M'hauré d'esperar com a mínim fins a Sant Joan, que no hi hagi glaçades, que el sistema de reg, perquè no les vull regar, vull que sigui normal, sigui l'òptim. És a dir, la paciència del creixement del conreu humà és molt diferent a la transferència de coneixements. Què vol dir això? Fixeu-vos. Vol dir que en l'engreix desenvolupem tècniques cognitives i en sabem molt, en sabem un niu. Però en el talent personal hem de treballar la millora personal. I això és diferent perquè aquí treballem habilitats, però aquí treballem amb valors. I els valors, la transmissió no funciona com a retransmissió, igual que un partit de futbol, no. La transmissió de valors vol dir què és una veu moral? Una veu moral és algú que li diu per què has actuat d'aquesta manera? Sabent que la resposta moltes vegades no serà educada. És acompanyar una persona. És moltes vegades donar exemple. És tenir prou paciència perquè aquesta persona arribi al moment de la seva pròpia maduració. El missatge és, quan parlem de desenvolupar els nostres alumnes, tu què fas? Engreixes o fas créixer? I la resposta és, hauríem de fer les dues. Però la majoria de nosaltres ens hem decantat per comoditat, per pudor,
pel que vulgueu, per aquesta part, per la de l'ingrés. Però la qualitat humana s'està jugant també en l'altra. Llavors aquí la pregunta és què en fem? Alguna pista? Quan jo tinc un alumne al davant, un alumne de carrera, que el tindré tot un any, la pregunta impertinent és: tu què vols en aquest curs? Afegir nou software a la teva vida o modificar el teu sistema operatiu? Perquè quan volen només ampliar el seu software, el que fan és dialogar amb mi, discutir amb mi. Ara, quan el que volem és modificar el sistema operatiu, s'emprenyen amb mi, perquè els interpel·la. Per què? Perquè això és treballar idees, tècniques, competències musicals, lectores, artístiques. Això és treballar el material del qual està feta la bèstia que ens acompanya. Propòsits, anhels, ambicions, vanitat, desitjos... Per què? Perquè podem ajudar-te a millorar, a créixer com a persona, però això no és fàcil. Aquest és un punt delicat, molt delicat. Per què? Perquè moltes vegades hem confós qualitat humana amb indoctrinament, i no és el mateix. És com podem ajudar la persona a que a cada any creixi com a tal. Per tant, intuïm que això de la qualitat humana, fixeu-vos la metàfora que us poso aquí, d'un forner que treballa una massa, això és lent, és costós i és màgic, perquè al final hi ha un llevat que fa que la massa comenci a créixer i no sabem ben bé com. Per tant, què és el que volem dir? Que un centre educatiu no és només una entitat que dona serveis de formació, sinó que ajuda a construir sentit amb els alumnes i que els ajuda a desenvolupar un cert compromís responsable també amb la seva organització. Estic fent una conferència, si és el que em demanen, a les organitzacions com es genera compromís. Com es genera compromís. Hi ha organitzacions que és fàcil d'explicar i algunes molt difícils. Ara que no en sent ningú, l'altre dia em van demanar tot l'equip de directius de Correus a Madrid que els expliqui com generar compromís. Això era examen de revàlida. És com explicar als de Renfe com generar compromís. Amb organitzacions que s'han caracteritzat més aviat pel contrari. Però diguem que l'element del compromís responsable de les persones i la construcció de sentit sabem que va molt vinculat precisament a la qualitat. I aquí és molt important per nosaltres el nostre model educatiu. És a dir, quin model de formació tenim? Tenim una idea que el centre és un distribuir coneixement o és una comunitat d'aprenentatge i de construcció de sentit? Aquesta és una qüestió important a l'hora de seleccionar gent. Idees que corroboren el que us estic dient. El Club de Roma. L'aprenentatge dels nens és un enfocament holístic, que no afecta només el coneixement, sinó també a la vida, i que incorpora metodologies, destreses, actituds i valors. Hem de poder treballar-ho tot. Habitualment les actituds són la Maria. Les actituds li posem notes, i les actituds una lletra, la A o la B, sí o no? I això és secundari. Però la partida vital de les persones està en les actituds. Hi ha un autor que jo vaig conèixer a Califòrnia, Jim Collins, que té un llibre que es diu Good to Great, el pas d'organitzacions bones a les millors. I el que diu és que les millors, diu una cosa que és una heretgia, i diu, què és el més important en les organitzacions? Què diríem tots nosaltres? Les persones. I diu, no. El més important en les organitzacions són les persones adequades, no les persones. I la pregunta és, i què dimonis són les persones adequades? I diu, quan he estudiat les organitzacions millors en tot el món, les que han durat durant més d'uns 30 anys, les persones adequades no es caracteritzen sobretot per tenir aptituds, sinó per tenir actituds. Totes tenen moltes actituds, moltes, però la clau diferencial són les actituds. Són gent humil, són gent resilient, són gent honesta, són gent íntegra, són gent autèntica. És a dir, aquest és un element important. Posem tot l'èmfasi en les aptituds, però el que determina que una persona sigui clau en una organització
segons Jim Collins, que és un matemàtic que ho ha estudiat empíricament, no són les aptituds, sinó les actituds. Curiós. I la pregunta és quan treballem i com treballem les actituds. L'informe de l'OS, el coneixeu. Què ens deia de l'OS? Que hem d'aprendre a pensar i a fer, sí, però també a conviure i a ser. Què ens deia l'OMS sobre la idea de la salut? Què és la salut? Doncs un equilibri fràgil entre la satisfacció de necessitats de quatre ordres: necessitats biològiques, psicològiques, socials i espirituals. O sigui, podem parlar de persones sanes quan aquestes quatre dimensions estan en un cert equilibri. Projectem això a l'àmbit de la formació. És a dir, si és engreixa i créixer, greix i créixer, ara no sé què tocar. L'he posat nerviós. Podríem incorporar un esquema multidimensional de formació, també, que incorpora la formació física, per descomptat, la intel·lectual, la professional, l'artística, l'emocional, la social, l'ètica, l'espiritual. Quina és la sospita que jo tinc? La podria corroborar o contrastar amb vosaltres. Que aquestes dimensions, avui, a Occident almenys, no són treballades totes elles amb el mateix èmfasi. Ni tan sols els pares i les mares, en les activitats extraescolars, apostem exactament igual per totes elles. És a dir, que hi ha un predomini d'algunes sobre unes altres, de manera que aquest equilibri entre el creixement i l'engreix, nosaltres mateixos l'estem desequilibrant. Què és el que vull dir? Que un projecte educatiu, un centre educatiu, és un lloc en el món on explícitament es treballa per tal que les persones que s'hi vinculen a ell desenvolupin una integració viscuda de què? De la formació de la personalitat, de la capacitat d'aprendre i de relacionar-se, de la capacitat d'entendre la pròpia existència i d'una certa obertura a la dimensió contemplativa, a la intel·ligència existencial. Fixeu-vos, nosaltres a això li hem posat unes característiques, uns adjectius divertits. Volem persones competents, conscients, compromeses, compassives en el sentit etimològic, compassives que puguin co-sentir la problemàtica ara mateix dels refugiats, dels desplaçats, dels immigrants, etc. i alhora cultivades. Estem desenvolupant aquest equilibri entre persones competents, conscients, compromeses, compassives i cultivades. A mi em sembla que li donem més importància a la dimensió de competents. Finalitzo. M'he trobat un text d'un músic, però sí d'un poeta, en Rilke. Rilke és un poeta, té un llibret, que us recomano, un llibret molt petit, que es diu Carta a un jove poeta. Les cartes que li enviava al jove poeta no les tenim, però tenim les seves respostes. En Rilke rep unes cartes d'un jove que aspira a ser poeta i que està admirat per en Rilke i li demana consell per reeixir en la poesia. I en un moment determinat el Rilke li contesta, i això que Rilke diu, penso que és interessant per nosaltres, el Rilke li diu: estimat senyor, vostè és tan jove com els nostres alumnes, tan jove, està tan ençà de qualsevol inici, que tant com puc, m'agradaria demanar-li que no s'impacienti davant de tot allò que encara no està resolt en el seu cor. Que miri d'estimar les preguntes vitals, existencials que s'està fent, com si fossin cambres tancades, cambres fosques, o llibres escrits en un idioma estrany. No cerqui ara, de moment, les respostes. No li poden ser donades, perquè no les podria viure, és massa jove. I d'això es tracta, de viure-ho tot. Ara, visqui les preguntes. Potser després, a poc, i sense adonar-se'n, un dia llunyà en viurà les respostes. Fixeu-vos, quan parlem de créixer, de treballar el creixement, podem nosaltres ajudar a viure no les respostes, sinó les preguntes. És a dir, nosaltres som Jimmy el Ràpid en el moment de donar les respostes. Les tenim totes, des del punt de vista tècnic, des del punt de vista disciplinari. Però acompanyar amb un noi i una noia
a que visqui ell o ella les seves preguntes és veritablement el tema del creixement. Finalitzo amb aquesta imatge o aquesta pregunta. Quan mireu endarrere, quan mireu qui ha impactat en la vostra vida, la pregunta és: quins van ser els meus referents biogràfics? Quins em van impactar a mi i per què? Qui em va ajudar a viure amb les meves preguntes? I ara mirant cap al davant, quan ens veiem nosaltres veiers, què recordaran de nosaltres? Quins processos vitals i personals haurem acompanyat i haurem ajudat a desenvolupar? Quins valors haurem ajudat a interioritzar? Què haurem aportat a la qualitat humana dels altres? És a dir, aquí el missatge és, feia 2 anys deia, podem arribar a ser líders, però és complicat. El missatge d'aquí és que en la qualitat humana tots, si volem, podem ser referents. Perquè d'alguna manera o una altra tenim el goig durant un temps de compartir la vida de gent menuda i fràgil amb la qual podem aportar aquesta vivència de les seves preguntes. I això és veritablement impagable. Gràcies. Alguna qüestió ho vulgueu plantejar? Jo em feia una perquè em preocupo. Quan has fet aquell quadre que hi havia menys capacitat, no sé què pels professors, llavors estan al 2, o al 3 o al 4, i amb els de menys no hi podem fer res. És realment així que no hi podem fer res? Perquè si hi hagués alguna pauta que hi poguéssim fer, no? Perquè, esclar, tenir-los allà és un problema, i els has de treure el bo i millor d'ells, no? O hem de alguna cosa, alguna recepta que... El quadre aquell... Sí, estic buscant. Aquí. Tots tenim clar que en algun moment hi podem ser tots allà, no? Però clar, aquests que sempre hi són allà... Sí. Ja l'has passat per dalt, ja aquí no hi podem fer res. Aquí el missatge és dissortadament, fins ara, en la major part del sector públic, i quan dic el sector públic no dic només l'educatiu. Sanitat, els criteris de selecció del personal no els fa en darrera instància la pròpia unitat que necessita alguna persona. Sinó que hi ha processos de selecció X, els que siguin. Habitualment aquests processos són correctes. Habitualment ho són. Per tant, és difícil que les persones que contractem al punt Q2 responguin a un perfil de ni potencial ni cap contribució. En l'àmbit educatiu, en alguns anys, no ho diré d'una manera molt suau i si esteu en contra ho retiraré. En un moment determinat, per raons polítiques X, quan hi havia una llista enorme de professors no numeraris, en comptes de fer segurament el grau de selecció molt acurat, es va fer una entrada massiva. I en aquell moment és possible que aquests criteris de selecció que havien estat bastant acurats, en algun moment això hagués fallat. I en qualsevol cas, sempre és possible que tu diguis la persona que va fer la selecció aquell dia que s'hauria fumat o que s'hauria begut perquè veritablement aquesta persona ni té potencial ni té contribució. Seria molt estrany, és a dir, que nosaltres, jo no he posat aquest quadre per dir, habitualment partint de la base que qualsevol persona té potencial i recorregut per contribuir. Clar, si és així, ara dono la resposta que estem donant en l'àmbit empresarial, que no sé si és vàlida per un centre educatiu. En l'àmbit empresarial què fem quan una persona és així? Hi ha un conjunt de possibilitats. Una, invertirem en formació en tu. Et donem
un any, per exemple, algun empresari diu et donarem un any per fer un programa de formatiu a ESADE, a veure si et va millor. Resposta nostra, ESADE no és la Verge de Lourdes. És a dir, igual aprofites la formació i incorpores noves competències o no. Per tant, la inversió en formació és un punt de partida, però no és el punt d'arribada. Quan tu li dius a aquella persona invertirem en formació en tu, has de firmar un contracte psicològic pel qual esperes alguna cosa d'ella. I si no el modifica, passarà alguna altra cosa. Segona opció, si arribem a la conclusió que aquella persona realment la seva contribució serà molt petita, en l'àmbit empresarial, una opció vàlida és, abans de la definitiva, que seria l'expulsió, el dir no ets la persona apropiada per a aquest tipus de feina, amb aquest tipus de competències, ergo et busquem una tasca amb unes competències inferiors dintre de l'organització, però això representa també un salari adequat al tipus de responsabilitats que assumiràs. I tercera opció, quan ni la primera ni la segona funcionen, en aquest cas és l'acomiadament. En el sector públic, el problema és que l'acomiadament és molt complicat. Però diguem que aquestes pautes són les lògiques. I això ho hem plantejat, ara estem treballant en tota la funció pública a Catalunya, més de 220.000 treballadors. I la pregunta és, on està dit que el funcionari públic hagi de tenir de per vida sempre la seva plaça? És a dir, perquè no podem exactament igual assegurant la plaça de manera continuada quan hi hagi un cas com aquest que no es pugui contemplar la possibilitat de treure el malament. És a dir, aquest és un element que com a mínim dificulta que el vostre centre pugui arribar als mateixos nivells d'excel·lència que altres centres equiparables que tinguin un nivell d'autonomia amb la gestió de la plantilla superior. Però, torno a dir, la primera opció és invertir en formació i acompanyament de la persona. Escolta, de manera externa o interna. I per tant, veure quin tipus de contribució s'ajusta al perfil. Però, recorda, no hi ha miracles. Em sembla que era el Fray Luis de León que ho deia. Jo també afegiria que parlaven d'aquestes generacions, una generació grossa que està molt distant de la més joveneta, també fa més resistència a l'hora de fer innovació tecnològica. I per tant, ens diuen també treballar aquestes resistències dins de les entitats o de les escoles, perquè hi són. És una realitat que hi és, és a dir, això està pensat en les competències que segurament molts dels que estem aquí no hi eren en el moment de... Per tant, hem posicionat. Però sí que és cert que aquesta generació fa molta resistència a les coses que desconeix, és veritat. Crec que sí, però s'ha de treballar aquesta resistència, perquè no és tan senzill com... El treball de les resistències, clar, pots desenvolupar estratègies diferents. En el cas de professors, que també n'hi ha de resistències, pot ser a vegades barrejant gent de nivells o dominis diferents perquè alguns s'ajudin a uns altres, saber com has de fer l'empenta perquè una persona que és molt reticent al final pugui tenir el que jo anomeno metes volants, és a dir, petits objectius on l'assoliment d'un petit objectiu l'anima a fer-ne un altre. És a dir, clar, a vegades la resistència al canvi o el que anomenem la sortida de la zona de confort és veritablement perquè ens fa vertigen, ens fa molta por, ens és molt incòmode. És justificable, Però llavors s'ha de buscar la via més fàcil, més agradable, perquè la persona pugui fer aquest canvi. I jo crec que és possible. El que passa que això, clar, s'ha de planificar, s'ha de tenir una estratègia... Una pregunta que surt una mica... Nosaltres, quan es parla de la qualitat humana que s'hauria de treballar al centre educatiu, es diu que justament els aspectes no estaven com equilibrats, hi havia la part de física i sortia la part artística, que és una mica la que
bueno, que ens afecta a nosaltres. La més pobra, no? La Les més germanes de pobra. pobres. Sí, llavors representa que tot això del professorat, tot això pot estar molt bé, però llavors, quan dius al principi que has parlat dels models del centre, el model d'Ajuntament, el model de la ciutat i tal, esclar, la part artística actualment ens ve donada una mica pel model polític, no? Del que ens donen de les lleis. I esclar, ens trobem que amb l'ensenyament artístic, que nosaltres estem, doncs, sembla la majoria, amb escoles o conservatoris, esclar, hi ha una part molt important que és en el model, justament que parlàvem, de l'ensenyament de primària i de secundària. Llavors, com podem nosaltres amb aquestes lleis artístiques, és també com això que has dit tu, hem anat fent així, hi va haver un moment que es va fer el magisteri musical, que semblava que hi havia d'haver un professorat molt preparat en les escoles, després es va tornar a dir que potser no era necessari. Com podem enllaçar tota aquesta, perquè el treball artístic a les escoles, s'ha de dir, que tampoc també necessita un treball molt profund, perquè no a tots els models educatius de centres, que esclar, dins del centre és el que crea, però aquests valors, com es pot potenciar l'artístic si no hi ha sigui com una cosa de dir que s'ha de fomentar molt més de cara als nens. No tinc una recepta, però et donaré la meva opinió. És un tema que no l'he pensat i no el conec. Jo vinc del gremi, i vull utilitzar aquesta expressió, de la filosofia. I he viscut, vaig ser professor de filosofia de secundària, després de filosofia contemporània a la universitat, i ara estic en una escola de negocis formant a directius. I he vist, com un observador privilegiat, els debats sobre la presència o la reducció de la presència de la filosofia en l'ensenyament secundari. Llavors, jo crec que primer, per fer una mena de comparativa amb vosaltres, jo crec que tot el que soni a gremialista o corporativista us posa com antipàtics. És a dir, que moltes vegades la reclamació per la filosofia no era tant per la importància de la filosofia, sinó per què hi de lo mío, i quines hores i quin reconeixement tindré al meu espai. He de dir que, evidentment, jo hagués defensat una presència més gran de la filosofia, igual que vosaltres m'imagino que de la part artística i musical. Però el que m'estic trobant és que un centre com el nostre, que és una escola de negocis, amb 56.000 antics alumnes, molts d'ells directors d'empresa, una de les demandes més creixents que tenim ara és per les humanitats. És a dir, que volen venir, estem fent treballs amb grups de 25 persones, de lectures de llibres clàssics, d'interpretació de quadres de pintura, de comentaris de pel·lícules, i ara ho farem també en l'àmbit musical, és a dir, agafar una peça musical i poder-la comentar i gaudir conjuntament a porta tancada i després comentar-la. Perquè molta gent ha dit soc una persona competent però no soc una persona cultivada. I jo m'he adonat que sense aquest conreu interior és com si em faltés un braç o alguna cosa. Llavors, on jo crec que hi hauria l'element més interessant? Jo penso que filòsofs, artistes, músics, hauríem de ser capaços de generar la necessitat d'aquest treball de la persona cultivada. És a dir, a Europa es fa difícil imaginar que un noi o una noia no surti d'un centre educatiu sense saber utilitzar bé un instrument, el que sigui, un instrument musical. Mentre que aquí, la majoria, per cobrir dèficits, pares i mares, hem dit que és més important que els nostres fills aprenguin anglès, o llengües, o dominin bé no sé què, en les hores de reforç, que no la part artística. Això, clar, implica una lectura no tant de la importància de la filosofia o de la música, sinó que vol dir ser una persona cultivada. I això vol dir un canvi, és a dir, un canvi no d'escola, no de família, de país. És a dir, al final, quin país volem ser? Per tant, jo si ho hagués de dir, no diria que hay de lo mío, la pancarta, volem més música, sinó quin model educatiu volem transmetre. És a dir, quan parlem d'una persona amb qualitat humana, pensem en l'engreix o també en el creixement. Perquè clar, la qualitat humana implica aquest tipus
de disposicions humanes, no? I de sensibilitat humana. Perdona, però per exemple, com fan això de les competències a sisè de primària, esclar, la part artística que es desenvolupa en una escola no l'avaluen, com tu deies que s'ha d'avaluar. Llavors, com que no s'avalua, com el professor pot dir que és important la part artística o la humana o la de valors? Llavors aquí jo penso que és on també hi ha d'haver un treball, si no hi ha un treball polític, al moment no es pot avaluar la competència plàstica, artística... La feina a fer aquí jo penso que és immensa. Per què? Perquè, és a dir, vol dir que el nostre model educatiu està malament? No, però quan puguem equiparar un model òptim, evidentment hi ha molt per fer, i no podrem parlar d'una societat culta, com diria Espriu, no? Allà nord enllà, si tots aquests paràmetres no els donem. L'element positiu que nosaltres descobrim és que els directius, els executius, els professionals ens diuen aquelles matèries que a primer de carrera menyspreaven perquè ens semblaven que no eren importants, ara ens adonem que són la part més rellevant, perquè l'altre eren tècniques, eren aspectes secundaris, però al final notem aquesta buidor interna amb la manca de creixement com a persona. I ara ens ho demanen dient vull gaudir llegint un llibre, una obra de Shakespeare, o entenent unes pintures de Rembrandt, o sentint simplement un concert i interpretant, gaudint de la música i de les emocions que allò desperta. I llavors és gairebé amb adults, analfabets, començar amb un abecedari nou. L'oportunitat és començar-ho a fer ara, no amb els adults, sinó dir hi ha un recorregut sobre el model de país que volem que finalment es trasllada amb el model educatiu. Aquí jo crec que filosofia, art, música són cosins germans. Poc o molt. Sí, doncs bé, moltes gràcies.